Hola, som el Francesc Laïma del Mercat de la Boqueria. Tenim parada d'olives, conserves, encurtits, espècies, petites delicatessens, i avui us volem ensenyar a cuinar amb olives. No només per fer d'aperitivos, sinó també per cuinar, que podem fer coses molt divertides. Oi que sí, Francesc? I tant. I ara començarem a fer una preparació d'una hamburguesa amb vedella, has dit, Imma? Sí, farem una... Bueno, això, l'hamburguesa que farem, la farem amb una oliva d'Aragó, que podeu fer servir l'oliva que vulgueu, però en aquest cas hem triat Aragó perquè és més suau. Es pot fer amb calamata, sevillana, trencada natural, verdial, el que més us agradi. L'hamburguer pot ser de vedella, de tocino, de porc, de tocino, de pollastre, del que vulgueu. En aquest cas hem fet vedella amb una mica de vaca perquè quedarà més melosa, i hem fet una miqueta d'oliva d'Aragó, tota desfeta, amb una miqueta de pebre, que queda molt bo, ben barrejadet, i farem unes mini burgers per la canalla i unes burgers grosses per vosaltres. Comencem per aquí, però ja us anirem explicant més cosetes. Som-hi, Francesc? Vinga, comencem. Si et sembla, tu fas les grans, que quedin una mica rodonetes, si pot ser, i jo faré les petitones. Encendrem el foc perquè el tenir-ho al punt. Vale. Comencem. Jo faig la petitona i tu fas la grossa. La gran? Sí. Més o menys una boleta petitona, que després les plastarem una micotona. En farem 4 perquè quedin maques i les pugueu veure. I la grossa, si et sembla, en fer una o 2. Farem un parell. Prèviament ja hem posat una mica de sal i pebre, com heu vist. Li voleu posar una miqueta d'espècies, el que vulgueu, pebre blanca, pebre negre, el que vosaltres vulgueu. Vale, les tenim fetes. Una miqueta de paper. Ara les aplanarem una mica, no? Imma? Anem? Les hamburgueses? Sí. A veure si això està prou calentet, la pujarem una micetona més. Com veieu, aquí, mentre fem les hamburgueses, us farem una hamburguesa, un entrepà, de què, Imma? De què el farem, l'entrepà? De tonyina, de bonito en aquest cas. De tonyina, amb melmelada de tomàquet, amb tomàquet sec i una miqueta de què més? I unes anxoves. Posarem una mica de barreja d'enciam, el més crom, que queda molt bo. Posarem alguna oliveta talladeta, el bonito, tomàquet deshidratat, i ja veureu, i de base posarem una marmelada de tomàquet. A qui no li agrada una marmelada de tomàquet pot posar tomàquet normal o no podeu posar, però trobem que el contrast queda molt bo. El dolç amb el salat de la tonyina. Posarem una miqueta d'oli, això ja comença a estar calentó. Nosaltres sempre cuinem amb oli d'arbequina. Hi ha gent que li agrada el piqual, però això va a gustos, perquè el piqual és bastant fort i a nosaltres ens agrada una miqueta més suau, però això, contra gustos, no hi ha res més a dir. Ja en posarem les grans? No, posarem les petitones, si et sembla. Això de la carn va a gustos. A mi, per exemple, m'agrada molt feta. Al Francesc, al meu marit, li agrada el punt. El punt. A la nostra filla petita li agrada crua. A la gran més és més com jo, però bueno, aquí anem fent. Hi ha unes espatuletes. També. Per girar això. Ara també anirem preparant per fer un postre amb olives i ara posarem una olla que farem unes olives farcides de cacauet amb mel i farem una mica d'aigua Maria, bany Maria, i farem una cobertura de xocolata. Banyades de xocolata. Això és aquí? No? Imma, aquí? Mira, podem fer servir amb aquesta mateixa banda, si pots treballar aquí, què et sembla? Posa-la aquí en aquesta punta d'aquí. Aquí? Aquí baix. Vale, perfecte. Encendrem el foc també. Posem l'aigua que es vagi calentant. Farem un bany Maria que quedarà força bé amb la xocolata. Les farem una miqueta més fetes, però poca cosa més, perquè aquestes planxes, aquesta inducció és fantàstica. I també farem unes olives, també de postre, amb pepites de xocolata i amb oli de taronja.
també, que el contrast és molt bo. Què et sembla, Francesc? M'acostes un platet d'aquests d'aquí, el que tu vulguis? Pels nens podem fer unes mini burgers. En aquest cas, avui no hem trobat, justament cada 2x3 no tenim cap problema, i avui no hem trobat els rodonets, però les fem llarguetes, no hi ha problema. Perquè s'acostumen a menjar una mica de verd, els hi posarem una miqueta de mezclo. No posarem els més foscos perquè sabem que als nens no els agrada, però una mica d'escarola, canònics, una miqueta de rúcula, mare de Déu. Farem així. Si voleu també les podeu acompanyar amb una mica de formatge. El que considerem és que tanta cosa potser no els agrada a tothom. Vale, això ja estarà a punt. Agafarem una, la col·locarem aquí, una. Una altra? Sí, en posarem un parellet més, uns 4. Pues ara posarem una miqueta més d'enciam, què et sembla? Sí, home. Fem una miqueta així. Això sembla que no, però els nens s'ho mengen, eh? Les nostres filles fa molts anys, ja són grans, una té 21 i l'altra té 14, però ja fa molts anys que s'han acostumat a menjar de tot, com toca i com té que ser. Una mica de varietat d'enciam, que està molt bo. Aquí tenim. Gràcies. Ens ha caigut una fulleta, col·loquem aquí. I les grans, com les farem? Tirarem un rajolí d'oli, un rajolí, per donar-li una miqueta de vidilla al paquet. Vale? Té, Francesc, Ja. les pots posar allà. Tenim un plat molt senzill de fer i molt ràpid. Aquí, ja el tenim posat. Tenim una miqueta més d'oli. Miquetes que les vols fer amb escamarlans, Sigma? Després farem la d'escamarlar. Aquesta, una aquí i dos aquí. La posarem aquí. Farem el mateix amb aquesta. Francesc, m'acostes un altre platet d'aquell, sisplau? Comprovant que l'aigua es vagi calentant per fer la cobertura. Aquí tenim un parellet, molt bé. No està obert del tot, llavors l'obrirem. De pa, podeu agafar el pa que més us agradi, pa de burger, pa de forn, el que vosaltres vulgueu. Integral, no integral, tot és apte. Contra gustos no hi ha res escrit, que no? I tant. Quan a casa són molts, doncs evidentment, tot el seu criteri. Aquestes les deixarem al gust que li agrada al Xesco. També amb enciam, Imma, o no? Sí, fem-les amb enciam igual. Col·loquem una mica de base d'encià. Molt bé. El mateix, us dic el mateix, podeu col·locar, si voleu, una mica de marmelada de tomàquet, que queda molt bo, no a tothom li agrada, però verdaderament el contrast és molt agradable. I ara farem a l'entrepà de marmelada de tomàquet amb tonyina, tomàquet i anxoves. Bueno, això ja està. Anxoves també? Sí, no? Sí. Farem així. Vinga, això ja està fet. Una i dos. Com podeu veure, és ben ràpid això, Espera un moment, Francesc, que no l'he acabat. Posarem una cosa que quedi més monina. No, que aprofitem la paella, no? No, Francesc, per favor. Per fer els escamarlans? No, posarem un altre. Posarem 4 fulletes més així per sobre, que quedi més amorós. Traurem això. La podeu salvar. Col·locarem una mica de tomàquet, que sempre agrada això. També si us agrada el formatge fresc, podeu afegir formatge fresc. És una de les coses que queda molt bona. Formatge fresc, o si us agrada un formatge una miqueta més fort, ben posadet.
La veritat, si és d'aquests que es ponen, amb l'escalfor de la carn es desfà i queda la mar de bo. Vinga, posarem un rajolí d'oli igual. Espera, Francesc, que li posarem, i acabarem, li donarem un toque diferent, si et sembla. Aquesta, així... Posem una miqueta d'aquesta que dona més coloret clareta. I posem una oliveta aquí al mig? Sí, va, mira, fet. El veiem, no et sembla? No, una oberta i una tancada. Una oberta i una tancada per donar-li un toque de gràcia. Aquesta la tanquem. Això seria una presentació. Un momentet. Ens cau, ens llisca aquest mezclo. I ara vull posar aquí en el platet perquè veieu que podem acompanyar-ho o sola o podem posar unes escarxofes a la romana que estan fetes a la brasa, conservades amb oli i herbes. Per acompanyar l'hamburguesa perquè tingui una miqueta més de gust. Això si feu una, en aquest cas us hem fet les dues, una oberta i una tancada perquè ho veieu. I podem acompanyar-ho amb una miqueta de tomàquet perquè es vegi. Tirarem una miqueta d'herbes provençals. Ràpid i senzill de fer. Deliciós. Ja pots posar-hi, no sé vols. Doncs vinga. Aquí tenim la búrguer dels grans. Aquí tenim la de la canalla, els nens. Aquí tenim la nostra. Ara l'aigua ja està començant a bullir i anem a posar, perquè es vagi fent, la cobertura de xocolata per després per fer les olives de postre. Farem dos tipus d'olives. Farem unes farcides de cacauet amb mel, banyades amb xocolata, i després farem unes altres olives, també només amb pepites de xocolata naturals, negres si pot ser, negres, i amb oli de taronja per fer dos tocs diferents de sabors dolços. Vale, doncs ara passarem a fer, si et sembla, la búrguer de tonyina. Mentre es va fer la xocolata, o podríem aprofitar i fer el forn, aviam. Mira, farem els escamarlans. Farem els escamarlans. No, deixa d'això, farem els escamarlans, ja que tenim el foc calentet encara. Som-hi. Un raget d'oli. Un raget d'oli. Escamarlans. Els hem obert perquè es fan millor. Podeu fer tancats, però és una mentida, però oberts queden més torradets, ens agrada més a nosaltres. Posarem unes olivetes perquè va afegir un sabor especial. En aquest cas hem triat la trencada natural, que li farem una picadeta. Fem una trencada... Com si féssiu un ail julivert, però en aquest cas amb oliva. L'oliva Gaspe, que és una oliva d'Aragó, que és amarga, i llavors el contrast amb l'escamarlà quedarà molt bo. Ja que hem fet les hamburgueses amb oliva negra d'Aragó, ara farem els escamarlans amb oliva verda. Si traiem unes pincetes d'aquí del calaix, Cesc. Potser el de sota? Aquí potser. Això ho tombarem amb una forquilleta. Tombarem amb una forquilleta d'aquestes. I les olives les vols posar ara ja? Sí. Vagin fent les olives per sobre? No, encara no. Podem anar fent, però espera't pas a pas, perquè això quasi està. El xocolata encara falta una estoneta. Aquí tombem. Aviam, això com si féssim una picada d'ail julivert, però en comptes de posar ail julivert, col·loquem una trencada d'Aragó, que està boníssima, una mica marganteta, això sí que avisem. La passarem una mica per la paella dels escamarlans amb una miqueta d'oli i li posarem per sobre. Ja veureu quina cosa més bona. No havíeu pensat mai que es podia cuinar d'aquesta manera, Nosaltres, com que fem tantes proves a casa, no, esperem una miqueta. Esperem una miqueta? Sí, esperem una miqueta. Si vols, Francesc, em passes aquest platet tan maco que ens han donat verd? El tenim. Vale, aquí el tenim, preparat.
I vols que comencem a preparar l'hamburguesa? Aquí tenim els altres dos pans que han sobrat i ara us direm un entrepà molt bo, que és el nostre èxit, que és el dolç amb el salat. I us farem dos tipus diferents perquè el proveu. Acabem d'obrir el pa. Aquí tens el bol, Francesc. Nosaltres hem portat tomàquet perquè ens agrada molt, però també es pot fer amb amb pebrot. Però ara el molt important és la marmelada de tomàquet, que és el toc dolç que li dona. Només una miqueta, però si ho feu molt ple, amb la fega, i es nota molt el sabor. Jo m'agrada posar a les dues capes de l'entrepà, perquè així, quan mossegues, notes el paladar de dalt i el paladar de baix. Només una miqueta, sobretot una miqueta, perquè si li poseu molt, jo ho torno a repetir, queda molt dolcet. Només és per trencar una miqueta el sabor. Aquí ja tenim el pa amb el tomàquet. Ara tornem a fer una base d'enciam, una miqueta, perquè tingui una miqueta de gust, tot amb enciam. Nosaltres ens agrada molt l'enciam, perquè és una dieta mediterrània, que diem, que és la nostra terra. Una vegada ja tenim posat l'enciam, la tonyina. Ja t'he posat el bol, Francesc. Aquí ja tenim la tonyina. Posem la tonyina per sobre. Perquè agafi un bon sabor. Ja tenim la tonyina feta. I ara el fem amb tomàquet, deshidratat sempre, així talladetes tiretes, només una miqueta, i després posarem les anxoves. Les tenim aquí darrere. I els que vulgueu una sensació una miqueta més forta de gust, jo sempre recomano posar una anxoveta per trencar el sabor. I sempre el toquet final, l'oliveta, perquè no ens digueu que no porten olives al nostre entrepans. Bé, doncs els escamarlans estan fets a la planxa. Hem posat l'oliva trencada natural, la de casc, en aquest cas, com us hem dit. Les hem saltejat una miqueta a la mateixa paella que hem fet els escamarlans. Ho tirem per sobre. No l'heu provat mai? Proveu-lo, Ja ens ho direu, Ens teniu que venir a veure la boqueria i llavors explicar-nos si l'heu fet o no l'heu fet. Us ha agradat o no us ha agradat? La xocolata li costa una miqueta de desfer. Això ja està fet. Moure-la una miqueta, que es vagi desfent. Us col·locarem aquí perquè veieu les olivetes que hem fet servir. Bé. Aquí tenim els escamarlans amb una oliva trencada natural, que en aquest cas és aquesta. I les burgues fetes amb oliva d'Aragó, que serà aquesta. Fa patxoca, I més agrada aquesta gana. Bueno, escolteu, quina meravella. Mireu, quina presentacions. Les olives, el tapat, veieu, el tomàquet, les hamburgueses. Aquí tenim les dues burgues amb tonyina i amb anxova i amb tomàquet, i els escamarlans amb les olives verdes de casp. Ara, com que ens queda temps i anem molt bé, provarem de fer aquestes típiques tartaletes que venen a tot arreu,
ja sigui la tartaleta, el bolevant, el que més us agradi, el que més us agradi. Podeu fer-ho servir, el reomplirem, ja veureu quina cosa més divertida farem i que no costa res. I jo, mentrestant... Aniràs omplint, oi, Francesc? Sí. Et dono un altre bol? Ara traiem l'aigua perquè no estigui mullada d'aigua i amb aquest bol farem les olives farcides amb cacauet amb mel i salat. Aquí ho tenim. Espera't, jo crec... Això ja està. Sí, Ho baixarem una mica que es mantingui. Farem així i cap a baix. Posarem ben poquet. Llestos. Per fer aquestes tartaletes agafarem el mezclun també, que ens va molt bé, i ho tallarem tot ben petitó. Si hi ha algun tronxo el traieu, perquè no queda bé, ja que és tan petitó, fora tronxos. No volem tronxos per fer això. Anem fent olivetes. Els podeu fer del que vulgueu. Si us agrada ametlla, si voleu anar a carros. Sobretot, l'important que sigui saladet, perquè així li dona més gust amb l'oliva i el salat, i quan posem la xocolata dolça, el contrast és molt més exagerat i agrada molt més. Això ja ho tenim bastant picadet. Aquí veieu, hem fet unes quantes olives farcides amb cacauet i ara farem aquí al costat unes quantes amb pepites de xocolata dolça, la xocolata, que és el dolç, i ho banyarem amb oli de taronja. Això és molt típic de les xocolates que fan quan aneu a buscar els bombons, que us fan aquelles llàgrimes de taronja banyades amb xocolata. Pell de taronja, no? Pell de taronja banyada amb xocolata. Això és el mateix, però amb oliva. Veieu? Pepites o el que vosaltres us vagi més bé. Sempre és millor fer-ho amb xocolata negra, això sí, Xocolata negra, perquè és molt més bona. Omplim. Jo vaig fent, mentre el Francesc us va explicant. Sí, jo... En el bol que teníem aquí el mezclun, he afegit una miqueta de tomàquet. Estic aquí concentrat, jo. Jo crec que amb aquestes farem aquí 2 o 3 més. Afegirem la tonyina que ens ha quedat. Ara, això també és molt important, explicar que quan feu les olives amb xocolata i oli de taronja que podeu fer, normalment es fa al matí perquè podeu menjar al vespre, o si no un dia per l'altre, perquè si no la xocolata es desfà i llavors es veu lleig i sembla que sigui una altra cosa. Llavors en 24 hores ja té el gust suficient perquè poder-les menjar i que tinguin un molt bon gust. Veieu? Aquí tenim els dos contrastos, les olives amb cacauet dolç i salat i les olives de xocolata. Ara, mentrestant, la xocolata ja està quasi a punt. Aquí tenim oli de taronja. Agafaré jo ara i tiraré aquí que estigui ben banyadet, sobretot que estigui cobert, veieu, perquè puguin agafar un bon sabor. I aquestes olives amb un parell d'horetes normalment ja tenen un gust molt, molt intens. I ara farem la cobertura de xocolata. Farem un paper. Un bol petitó. T'agafa un bol d'aquests que hi ha aquí fora per col·locar-ho. No mullem res. I amb la cullera per sobre
que quedi ben cobert de xocolata, i quan s'acabi de calentar, quan s'acabi de refredar, llavors estaran espectaculars. Posarem aquestes, les anirem posant aquí, que es veurà millor. Més petitó. Olives de xocolata amb taronja, oli de taronja. Està? Mireu, quina, sobretot que quedi ben cobert de xocolata. Us moveu una miqueta perquè agafin pel davant i pel darrere, per les dues bandes. Pararem una miqueta perquè si no després es quedaran enganxades. Sembla mentida, però queda boníssim, és una cosa diferent. Podeu dir als nens que us ajudin a fer-la. Total, és un cacauet amb mel que els encanta als nens, amb una oliva sevillana. Es distreuen una miqueta. En fet, l'oliva és una oliva sevillana natural, sense os, perquè és una oliva que al ser neutre va bé amb tot el que li poseu. Perquè si agaféssim les olives de casp que hem fet els escamarlans, és una oliva que és molt amarga i llavors no queda bé. Veus? Ben posadetes. Molt bé, Imma. Que maco t'està quedant. Molt bé. Infusionem una miqueta. Veieu? L'important que no estigui molt carregat de marmelada de tomàquet, perquè si no notaríeu molt la dolçor. Ja està bé, no? Doncs mira, una i dos. I dos. Ara. Plats molt senzills i molt ràpids de fer. Aquí teniu les olives amb pepites de xocolata i oli de llimona, oli de taronja, i les de cacauet dolç i salat banyades amb xocolata de cobertura. Doncs mira, ara farem el que queda, que són aquestes tartaletes. Hem posat el metcon que ens havia quedat, bonito, aquest tomàquet hidratat amb oli i unes anxovetes talladetes. No cal posar oli perquè ja té tot força oli. Llavors reomplim aquestes tartaletes. Perquè si no voleu menjar tant de pa, perquè el pa avui no engreixa molt, com diuen, és una tartaleta amb aquestes flaquilles de full i no us l'embatega i us agradarà més. Però són bocaditos que en diuen, perquè amb una mossegadeta que feu una mica de bufet, que teniu força gent, feu un bufet lliure, poseu cosetes que siguin amoroses d'agafar, que no caiguin, aquestes coses queden molt bé. Ja us dic, tant el tartaleta com el boulevant, tot queda bé. Es pot apagar? Sí, l'he apagat ja, vale. Hem del foc. Una altra tartaleta. Anirem acabant, posarem, hem tallat d'una oliva, hem fet 3 tallets, o sigui, mireu si podem fer economia domèstica, no costa tant. Tot això és del que ens ha quedat, perquè no ens quedi res i no tinguem que llançar res. Una oliveta a sobre. Aquí col·loquem això altre. Un altre. Anem fent. Nosaltres hem fet aquesta petita mostra, però podem anar provant amb moltes coses per poder fer. Un plat clàssic és el de l'empanadilla. Podeu fer una empanadilla en comptes de tancada o oberta. Sabeu aquests mollos de les cupcakes? Podeu col·locar la massa de l'empanadilla oberta, poseu això, tonyina, nosaltres ho fem així, tonyina, pebrot, olives, podeu fer moltes coses. I llavors en comptes de tancar-la, la deixeu oberta, li poseu una miqueta de formatge d'aquest que es fon, una mica de mozzarella o alguna cosa així, i mentre esteu fent això teniu el forn encès. A la que ho teniu ja tot col·locat, al forn, i són 10 minuts, no és més. Una presentació boníssima, queda com si fos un mocadoret obert i és una empanadilla diferent, per no fer la típica clàssica tancada. Tot queda bé, per això, de les dues maneres. Posarem aquí una miqueta que ens ha quedat aquí el tomàquet a fora, una més i ja hi som. I així ja teniu un menú amb un entrant, un entrepà, unes escamarlans amb olives i unes hamburgueses. I després
per rematar el postre. A veure, Imma, ja estàs? Molt bé. Aquí teniu aquestes mini tartaletes, que esperem que gaudiu molt de tot. Ho hem fet amb molt de carinyo i sempre fem experiments i intentem fer una cosa fàcil per poder-la explicar als nostres clients. Ja sabeu que tots aquests productes els podeu trobar a casa nostra, al Mercat de la Boqueria, Olives Francès, i us atenderem, com sempre, tothom amb molt de carinyo i molt de gust. I portem nosaltres 3 generacions aquí al mercat, des de l'any 48, del 1948, 3 generacions. Espero que us hagi agradat, no, Imma? Sí, esperem, i que si us agrada i voleu que fem més coses, ja sabeu, només teniu que demanar. Ens podeu vindre a veure com vulgueu i us donarem tot tipus d'explicacions. Vale? Moltes gràcies. Gràcies per tot i a provar-ho, ja ens direu, estem a l'espera que ens digueu a veure què heu fet i què no ha sortit bé, o que segur que tot sortirà bé, segur. I fins ben aviat. Que vagi molt bé. Gràcies.